El Casal Pere III ha organitzat un any més els actes del Correllengua Balaguer, cercant el suport i la complicitat d'entitats de la ciutat, les quals ajuden a multiplicar-ne l'impacte, dotar el moviment de més transversalitat i sumar-hi nous públics. El Correllengua enguany estava dedicat a la figura de Joan Brossa, artista català multidisciplinari de la segona meitat del segle XX. Precisament entre els actes organitzats s'ha pogut veure una exposició dedicada a Joan Brossa. A través d'un recorregut per la seva obra i la seva biografia, es pretén reivindicar la llengua, la cultura i els anals del poble català, així com posar en valor el llegat de l'obra de Brossa. Alguns actes organitzats del Correllengua han tingut lloc aquest dissabte i han començat a la tarda amb una marxa de torxes que ha fet un recorregut des del carrer Noguera Pallaresa fins a la plaça de Mercadal. La marxa està acompanyada de les colles sardanistes Verge del Miracle, Santa Maria de les Franqueses i la colla bastonera del Casal Pere III. Un cop arribats a la plaça s'han sumat a la festa la colla gegantera de Balaguer, on han tingut lloc diferents balls. Tot seguit s'ha donat pas als parlaments i lectura del manifest del Correllengua en els que han participat Txell Rosselló, d'Òmnium Llei de Ponent, que ha fet lectura d'un poema de Joan Brossa. Voldria que el meu cor, que ja no gosa per l'amor, no cregués que és massa tard. El periodista i escriptor David Marín, que ha llegit el manifest. Hem de parlar sempre en català. Hem de fer que sigui la llengua essencial. I Teresa Ferrer, membre del Casal Pere III, que ha parlat de la defensa que fa el Correllengua del català i ha destacat que han de fer l'esforç de no canviar de llengua. Doncs sí, el Correllengua, de fet, és un moment doncs, per de nou sortir al carrer i nosaltres doncs, persistint cada any doncs, i fer incidència en això, amb el fet doncs, que la llengua catalana en aquests moments és una llengua amenaçada i és una llengua amenaçada perquè es parla poc i no es tracta massa bé. I per tant, el missatge bàsic que donem és que no canviem de llengua, que els catalanoparlants la mantinguin i la mantinguin a tot arreu, la mantinguin amb la família, la mantinguin al comerç, la mantinguin en totes les situacions. I a més, doncs, quan ens trobem amb d'altres persones que fins i tot tenim uns certs interrogants, doncs hem de continuar parlant la nostra llengua mentre siguem al nostre territori. Finalment, un sopar popular a la mateixa plaça i un concert amb el grup Fenia Rai han tancat els actes del Correllengua. Curta i complicada, que la vida és curta, ai, ai, Fenia Rai, que la vida és curta, curta i complicada, que la vida és curta, ai, ai, Fenia Rai. Preparem!